Una persona ha estat detinguda aquest dimecres al matí a Terrassa en el marc d'una operació antidroga a les comarques de Barcelona. Ha estat durant un escorcoll a un local del carrer Josep Trueta al barri de Can Aurell, que ha començat de matinada i s'ha allargat fins a quarts de 12 del matí. Durant el registre, agents dels Mossos d'Esquadra han carregat una furgoneta amb marihuana. L'organització criminal podria tenir connexions amb Alemanya i s'investiga la relació que pot tenir amb el segrest d'una persona a Sitges el juny de l'any passat. A més de Terrassa, s'han escorcollat locals i habitatges a Ripollet, Castellbisbal, Martorell, Santa Coloma de Cervelló, Sant Boi de Llobregat i Barcelona. En total s'han detingut 13 persones, 4 de les quals a la comarca. L'operació contra el tràfic de drogues l'està duent a terme la Divisió d'Investigació Criminal dels Mossos d'Esquadra.